Per a mi la bona vida és veure els progressos personals, acadèmics, professionals dels fills, és veure els fer-se majors amb alegria, en el meu cas, la meva filla. La bona vida és veure la meva dona i la meva filla sanes i plenes de felicitat. I la bona vida també són els bons resultats mèdics després d'una malaltia d'algú dels teus. Sens dubte, llegir un bon llibre i una bona conversa. Una excursió a peu, en bici, a un lloc nou, en un bonic paisatge de fons i un bon trago d'aigua d'una font fresca de bona aigua. És gaudir de l'art, d'un recital poètic, escoltar una bonica cançó, veure una bonica pel·lícula, acudir una bona presentació d'un llibre. La bona vida és tenir la consciència de fer en cada moment el que és just, fer el que pertoca en cada situació de la vida, implicar-se socialment i culturalment pels altres. I és treballar també per un món en justícia, dignitat, sense pobresa, és poder parlar valencià a la teva terra sense que et molesten per fer-ho i respirar oxigen sense contaminar. I gaudir de la vida amb salut, en pau i en llibertat. I com va dir Joan Margarit, la llibertat és una llibreria. Per a mi la bona vida és estar tranquil·la, amb els teus, poder ser en algun animalet propet, en la natura i en molts llibres al costat. La bona vida per a mi és sentir l'amor i poder escriure poesia, prosa o el que siga. O sigui, disfrutar de l'harmonia i de la bellesa. Pues estem a la llibreria Paper d'Arròs Llibres, estem a Sueca, a la Ronda del Born 72, i estem aproximadament un any i mig. És una llibreria, nosaltres diguem, en alguns llibres dels que ens agradaria llegir, i treballem tots els gèneres, encara que ens agrada també aquests autors que trenquen els gèneres, que no encaixonen els treballs literaris en poesia o en novel·la o en teatre, sinó que fan un poc una hibridació de tots els gèneres. Últimament es parla molt des de la Nir Arnaud, que va ser la Premi Nobel de l'any passat, parla molt de l'autoficció, de la, com si fos un assaig biogràfic, però novel·lat, i és cert que ens agraden treballs on trobes narració, poesia, de forma híbrida, i aquest tipus de literatura que vol trencar aquests criteris constrenyedors de la literatura convencional en perseccions, ens agrada. És a dir, que un poc tenim llibres que serien un poc inclassificables d'ubicar. ¿Eres la filla dels amos o eres una ama? Bueno, la filla dels amos. Ama deuria ser, però entre altres feines i tal no dona temps d'estar mort en la llibreria. Participar en activitats culturals que fem fora, això sí, però estar així molt estan més els meus pares. Jo estudio literatura, és clar que m'agraden els llibres, vull dir, per mi tindre llibres al voltant és imprescindible, és una de les raons per les que decidirem muntar la llibreria, perquè s'havia quedat Sueca un poc pobra de llibres i feia falta un espai on poder descobrir literatura de qualitat i en la teua llengua. A mi m'agrada llegir en valencià. Molt bé. Doncs això, per ella anem bé, perquè la majoria del que tenim és en valencià. De fet, n'hi ha gent que passa i diu, són tots en valencià. No, treballem llibres en valencià prioritàriament, també algo en anglès,
Molt poc, i també algo en castellà. Tenim un premi Pulitzer, que ja venim treballant-lo tot l'any, però després de vendre-lo inclús a algun escriptor local afamat, doncs li han donat el Pulitzer. I, però, per exemple, estos d'ací, este el coneguem bé, els Inútils, perquè estem fent alguna presentació. Este és l'últim de Josep Franco i li acaben de donar el Premi València d'Alfons del Magnànim, que és un premi literari molt important. Som una llibreria especialitzada, jo diria que d'autor, més que res, perquè no ho tenim tot, tenim el que ens agrada, tenim el que ens agradaria llegir a nosaltres. De fet, moltes vegades no demanem llibres que ja tenim en casa, perquè fem, ei, i si aquest llibre no es ven, doncs, almenys me'l puc llegir perquè no el tinc repetit. Llavors és com que tenim una selecció de literatura que realment ens agradaria llegir a nosaltres. A veure, en principi, encara que és una activitat, en teoria, pues, de difusió de la literatura, i, òbviament, pues, els llibres tenen un preu, això, òbviament, no és un negoci. No és un negoci en el sentit estricte d'anar al benefici. Val? Això és un projecte cultural de difusió de bona literatura, perquè, primer que res, som lectors, Judit, la meva filla, doncs, ja està fent també alguna feina de traducció, està fent, doncs, professora d'anglès, però està fent estudis d'anglesos també, i ella també de jove escrivia molt i molt bé, igual que jo també ho vaig fer de jove, és a dir, que som verdaders aficionats a la literatura. Una de les coses que més m'agraden de la llibreria és que normalment la gent que ve es queda xerrant una estona amb nosaltres, ens comenta un poc què busca, què li agrada, què ha llegit abans, i a banda de compartir llibres, també comparteixes gustos i històries, que està molt bé. El nom de Paper d'Arròs, com dia, doncs, va embarallar molts noms, qualsevol haver sigut bo, al meu gat ja li diuen Baudelaire, haver sigut un nom també que m'haver agradat, però fèrem una llista de noms, alguns més divertits, altres més rigorosos, òbviament tots molt literaris, però pensar en Paper d'Arròs i sobretot Judit, la meva filla, va apostar per aquest nom, i en el nom fem un doble homenatge. Fem un homenatge al poble de Sueca, que òbviament estem en un poble que tenim tots una vinculació directa o indirecta amb l'arròs, perquè estem rodejats de parc natural, i un doble homenatge, en aquest cas a mon pare, que tingué de primer ofici quan era jove, ell m'en conta, fer de carreter, pa dur, palla d'arròs a Xàtiva. Ell dia que a la paperera, i era, pues, ell òbviament pues, no ho sabia, però ni molta gent de Sueca, que com ho he explicat tampoc ho coneix, però era a lo que quedava en peu a principis del segle XX de l'antiga indústria paperera islàmica. Molta gent no sé si sap que a Xàtiva va ser el primer centre d'Europa on es va implantar la indústria del paper, que dugueren els àrabs directament dels xinos. I en aquest cas és un doble homenatge al poble de Sueca i a mon pare. Funció, sí, poca, assessorar a mon pare, que sempre que m'ho demane, de quins són els llibres que a mi m'agradaria llegir i quina és la literatura que a mi m'agrada i que considere bona. Tampoc és que digues que hi ha un cànon sols de literatura bona, al final jo puc tindre la meva opinió i els meus referents, però no tenen per què ser els de tots, ni els millors. He muntat una llibreria, doncs, per raons sentimentals, òbviament com a projecte cultural, i també perquè Judit, la meva filla, doncs, és molt amant dels llibres, i parlant de bueno, quin podria ser el seu futur, encara que ella està treballant de professora en Acadèmia d'Anglès, i possiblement, doncs, ho està així, però ho està així nosaltres, però no té molt de temps per ocupar-se'n,
vam decidir fer això perquè era el negoci que a ella li agradava tenir i em va dir, papà, com tu saps tant de llibres, m'encantaria que tinguérem això, si això ho farem. Una volta donat el pas d'assumir muntar la llibreria, pues, ens han anat sorgint una sèrie de coses. Pues, primer, fer presentacions en sueca de gent que ens han anat proposant. L'any passat, Enric Nom de Déu, Elena Casado Pineda, vingué també Carles Mulet i col·laborarem, vingué a recitar Dolors Alberol un dia en setembre. Que anime la gent a que s'apassioni per la literatura. Anime la gent sobretot a que li doni l'oportunitat a la poesia, que és un gènere literari que de vegades se li té un poc de por i que no es deuria. La poesia és per a tots. La poesia no és sols per a la gent que ha llegit molt o per a la gent que s'ha format en literatura. I jo convido la gent a que li doni una oportunitat i que aprenga a disfrutar-la de la seva pròpia manera. Quan els ossos ja perden la seva gris bastida, sense esborrar-se així la pertinença, que amarga i dissoluta es envolta la vida, que dona tanta vida a tanta mort. Així, en esta ensuciada d'ossamentes resseques, va haver rostres vells, somnis aconseguits, infàncies de cartó vora dels pis crescuts només per a l'amor o per al fill, i ha mort, assassinat així, encara abans de nàixer un cos de criatura d'orma. Mireu aquesta dona repetir en la sang la diminuta mort que sense vida també vingué a parar a la fossa comuna. Tots els cossos compleixen un ordre i un buit, però este està ple de futur sense dies i ple de soledat, acompanyada per una altra soledat més prima, ple si cap d'amargor, en eixe buit que el fill deixà abans d'anar-se'n. Així tot és terrible, i no parlem de Déu, no es mentem si un bàndol o altre bàndol, si enemics. Així d'un abandó en creix un altre, i d'un fusell la bala i del metall un camp d'extermini, un udol sense nom ni creença. Així el que no va haver-hi és dignitat, ni homes va haver-hi empunyant tots les armes. El plor d'eixet xiquet es perseguisca en el somni, desperts, fins que un dia la terra sepulte el tenaç odi que es nodreix. L'iniciativa ha sigut de la biblioteca, que jo em vaig oferir un dia que si volien alguna cosa pues que m'ho digueren, i els textos que vaig a llegir són pues, referents a dones, o sea, perquè estic ara actualment treballant en un llibre que va tot de dones a lo llarg de la història que han fet coses importants, però tots són poemes en valencià. Recordes, Lepidus, totes les sinfonies, les paraules, les vegades que anaren fins als teus ulls amb tuls totes les dansarines de l'amor i t'anaren mostrant les seues perles, els finíssims cabells orbitant sobre els teus ulls tènues, llaurats damunt la cara, com llauren en el marbre les llegendes d'àgils erres com tu. Recordes les cintures, talarpes que tocant eren notes cobrant-se, corbant-se, removent els teus llavis, i els llorers que brollaven del teu ventre en la nit. Però les dansarines eren cadascuna una sola. Però les dansarines totes sempre amb la nostàlgia d'agradar-te. Però les dansarines sempre sabien el teu nom. Però les dansarines sempre ballaven amb les serps dolentes de l'amor enroscant-se adustes en espits,
fins a arribar a fer-li cavernes en la sang, fins a arribar a alçar-lis amb gran amor els passos d'aquella interminable geometria del ball que les deixava exhaustes als teus peus. Jo sé que no recordes el nom, el pergamí de la jove que obria els seus braços en fronda, de la xiqueta d'ònix que et mostrava la pedra perquè tu li polires la foscor més recòndita, perquè tu escrigueres en ella tantes síl·labes que es quedaren gravades ja per sempre, perquè tu anotares el deixant de l'amor. Sé que la vas mirar envoltar-se en els vels misteriosos que porten les dones que mai no van poder entregar els seus noms, aquelles que tenien patronímics com a filles del foc o bé de l'ombra, aquelles que afegien al silenci la seva qualitat d'amants, les que no responien si les cridaves Líbia o Gaia o Plúvia o Sexta, perquè el seu nom ja era solament el teu nom. Jo sé que tu recordes l'Èpidus, la vítria geometria dels seus passos, el colorit alegre del seu gest, el vaporós vestit que t'escampava quan tu la contemplaves des de l'ampli triclinium. Ella era una dona tallada en fustes fosques, una dona ja nua només per a ballar-te, una dona que feia de la música un alt sacrifici clavant-se en el silenci el nom que tu portaves. Jo sé que tu l'hagueres anomenada Àpia, Numèria, Tita, Públia, però mai a Gelasta, Atela, Audens, Queca, i ella ja estava cega, mentre girava cega, oferint-te encegada en les seues volutes tot l'encens i la vida.